fan un viatge de lo que seria l'adolescència, perquè aquí hi ha molts de temes que s'havien quedat dins un calaix, que no havien... no són nous, per vosaltres són nous, per la gent que els escolta i estan enregistrats d'una manera nova, però n'hi ha algun que té un parell d'anys, molts, de l'adolescència, no? Per exemple, hi ha Voldria i Colors, que són dos temes que estan fets de la meva adolescència. És vera que els he tornat a passar per un filtre i de més, i parlen de quan ets adolescent i tens molt poc d'obres a la butxaca, te penses que te menjaràs el món i que faràs la volta al món i que tot anirà estupendo, no? Tanta sort que ha anat estupendo de moment. Però sí, són com a cançons que van fent imatges, que capten una imatge sonora de la que podria ser part de les meves escalons de vida. Adolescència, maternitat, criança...